Vam començar fa 10 anys amb una botiga on veníem formatges, teníem una àmplia varietat de formatges i també veníem vins, amb aquesta idea de difondre la cultura del vi i la cultura del formatge, principalment la del formatge. Amb el pas del temps vam veure doncs, que el formatge cada vegada doncs, hi havia més interès, més ganes, hi ha una cultura darrere del formatge molt rica i la gent tenia ganes de saber-ne més i també vam veure doncs, que molts restaurants estaven interessats en introduir el formatge a les seves cartes. Arrel d'aquest interès pel món del formatge al canal de la restauració, doncs vam apostar en fer aquest centre d'afinat de formatges aquí al carrer Comerç de Vilafranca, en aquesta antiga, en aquest antic magatzem, en aquest antic celler de vins. Ara tenim poc consum de formatge, consumim gairebé 4 vegades menys que la mitja europea, ja no dic que els francesos, tenim poc consum, però tenim uns formatgers que estan treballant molt, que estan fent uns formatges molt diferents i que ara ens podria permetre fer una taula de formatges catalans, tots catalans, extraordinària. També hem de dir que està molt bé el que s'està fent a Catalunya, el que s'està fent a Espanya, però que evidentment, si vols menjar un bon brie, ha de ser francès. Un bon parmesà és italià i que, per tant, ens hem d'acostumar a consumir productes de proximitat, però no hem de deixar de gaudir de formatges internacionals que són espectaculars i que s'han de produir en aquell espai. Nosaltres el que volem, quan la gent surti d'aquí, el que volem és que surtin emocionats i sobretot amb moltes ganes d'aprendre i de saber-ne més sobre el món del formatge. Volem que aquesta curiositat per aquest món no pari de créixer, no? I mostra d'això és que molta de la gent que ha vingut aquí ha repetit 2, 3, 4, moltes vegades. El formatge emociona i més si ho expliquem i ho fem de forma amena i molt propera, com és el que intentem fer aquí a Xerigots.